la presó és poc rellevant comparada amb els interessos i amb les necessitats del conjunt del país. Per tant, és poc rellevant i no condicionarem mai cap diàleg al fet que nosaltres estiguem a la presó. Per tant, el diàleg l'oferim a tothom i és especialment significatiu que l'oferim precisament en aquells que de manera més entusiasta, insisteixo, han aplaudit la nostra presó. Perquè quan es dialoga, quan es té voluntat d'arribar a acords, quan es té voluntat de negociar de manera sincera, s'assumeix que has de negociar i has d'intentar arribar a acords, diguem-ne, primer dialogar, negociar, potser arribar a acords, precisament amb aquells amb qui no t'entens gaire o que no et volen entendre, amb aquells amb qui tens moltes diferències o que ells tenen moltes diferències amb tu. Per tant, des de la voluntat, des del compromís de continuar defensant sempre i amb entusiasme i amb més entusiasme que mai els nostres principis, els nostres valors, en el meu cas, els principis i els valors republicans, els principis i els valors d'un independentista de tota la vida, per tant, més independentista que jo, més independentista que nosaltres, no hi ha ningú, ni per casualitat, i de la mateixa manera que som els campions de la causa de la república, que som els campions del republicanisme, entès en el seu sentit més ampli, en tots els sentits possibles, també som els campions del diàleg. I per això l'exercim, i per això el demanem, i per això ens asseiem amb una taula de negociació.